Jaume Roures i Marcel Mauri participen en un acte a favor de les llibertats. Renovat el conveni per al desenvolupament integral de les muntanyes del Baix. El sector turístic del Baix Llobregat celebra la dotzena edició de la trobada empresarial. Bona tarda. La campanya de Mà pot ser tu envia mig milió de citacions judicials simulades. Òmnium Cultural i quatre entitats més denuncien la indefensió de centenars de persones davant d'una onada repressiva. Cinc entitats defensen amb la campanya Demà pots ser tu els drets fonamentals i civils. Aquesta campanya denuncia que l'estat espanyol viola els drets i les llibertats bàsiques en democràcia. En casos com els dels cantants baltònic Pablo Hasel i César Strauberri, de periodistes com Cristina Fallaràs i Marcel Cocer, o amb l'empresonament de Jordi Cuixart. Perquè si ens ho anem empassant, com diu la campanya, demà serem tu, però tu no és un, eh? Tu... Eh són molts i crec que ja portem massa història com per tornar-la a repetir. Així doncs, Òmnium Cultural i altres associacions han enviat fins a 500.000 citacions judicials simulades per correu. Hi ha una sèrie de gent a la presó, hi ha una sèrie de gent a l'exili i entre cometes no passa res. jo crec que el valor de d'actes com el d'avui és que, és que la gent vegi que sí realment passa, no? perquè com es diu el fulletó aquest, la llei Mordassa ja s'han dut per davant a 20.000 persones amb moltes amb, bueno, coses com la de la Tamara de Viladecans o sigui, estem al segle XXI hi ha una persona que li diuen que no pot sortir del seu poble no? tenim molts de la manada que es passegen eh, tranquil·lament com, com volen no? però en canvi aquesta mena de, entre cometes delicte de, de la Tamara doncs et, et confinen allà vull dir que, que, hem arribat a, a un nivell que té que veure amb la poca cultura democràtica que desgraciadament hi ha a les Espanyes, que, que la gent no li dona importància a, que, a tot aquest tipus de coses. Les entitats asseguren que es pretén denunciar l'arbitrarietat de la justícia i posar el focus en la indefensió dels centenars de persones citades per la justícia en una onada repressiva contra el procés i la dissidència política. Avui s'ha fet un pas de gegant en la millora de la protecció del medi ambient del Baix Llobregat. 16 municipis de la comarca han signat avui un conveni que estableix les bases de com ha de ser a partir d'ara la cura i el foment de la natura a les muntanyes baix llobregatines. Autocars preparats i tots amunt. Avui els alcaldes del Baix Llobregat s'han unit per avançar en la protecció del medi ambient i el lloc escollit per escenificar aquesta unitat ha estat l'ermita Sant Miquel, un dels miradors privilegiats de la comarca. Aquí, amb tota la zona a l'abast dels ulls, han arribat tots junts 16 alcaldes baixobregatins per signar el conveni de col·laboració per la protecció, millora i desenvolupament integral del territori agroforestal de les muntanyes del Baix Llobregat. Un conveni elaborat juntament amb el Consell Comarcal que ha de permetre fixar els objectius de la protecció de les muntanyes de la zona hem de fer una gestió forestal, hem de recuperar doncs, zones agrícoles perdudes, hem de fer gestió de ramaderia, eh, hem de posar en valor el seu patrimoni també cultural i, de fet, recuperar un pla director que en el 2005-2006 el Consell Comarcal ja havia aprovat. Han passat 10 anys des de l'assignatura de l'anterior conveni i amb l'experiència adquirida s'ha volgut donar un nou impuls a un pla director que busca que les muntanyes del Baix deixin de ser al final de la comarca per passar se al centre. Els reptes són clars. En un terreny agroforestal on el 90% del terra és privat, s'ha de treballar conjuntament amb aquest sector, i amb uns boscos que s'extenen entre diversos municipis s'ha de treballar de forma coordinada. Nosaltres hem de tenir una visió metropolitana, o si vols si el puc dir supramunicipal, potser, no? És a dir, tu no pots gestionar aquests espais naturals de forma individualitzada, és un error. Definir senders i camins, fer créixer els ramats que netegin els boscos, o garantir l'equilibri entre l'ús públic i la viabilitat dels espais, són només alguns dels objectius d'aquest nou pla. La clau és la sostenibilitat del terra, i és per això que el pla posa el focus entre d'altres en la gestió de la biomassa com a energia renovable. Una de les a opcions de la gestió del nostre entorn forestal és justament nodrir, eh, doncs aquesta aquesta gestió de biomassa i produir energia renovable. Preservar i protegir l'entorn per ser més sostenibles, aquesta és la consigna. Consumir producte local, en aquest cas del Parc Agrari del Baix, és una bona manera de començar. Després, amb el conveni ja signat, el que tocarà serà treballar tots plegats per la natura del futur. El sector turístic del Baix Llobregat celebra la dotzena edició de la trobada empresarial, un dels esdeveniments més importants del Consorci. Es tracta d'un punt de trobada, de compartir experiències entre tots els agents implicats al turisme de la comarca. Avui al nou hotel Barcelona de Sant Joan d'Espí ha tingut lloc una nova edició de la trobada empresarial, una sessió de formació i networking que anualment organitza el Consorci de Turisme del Baix Llobregat adreçada a tots els professionals del sector turístic. El conseller de Turisme del Baix Llobregat, Juan Pedro Pérez, ha presentat la nova plataforma turística de venda online capaç de revolucionar aquesta destinació. Aquesta dutxena edició, a més d'activitats que acostumem a desenvolupar sempre, com networking, com aquest punt de trobada entre els agents i que compartissin experiències i que es coneguin i que puguin desenvolupar sinergies, la novetat d'enguany és que presentem una plataforma de comercialització, de venda online, eh, dels atractius turístics de la nostra comarca, que esperem que sigui doncs, un, un punt d'inflexió en, el, en la difusió dels nostres atractius turístics, perquè presenta la, la, la novetat i l'avantatge de que des del propi web doncs, pots accedir a comprar aquests recursos. D'altra banda, en l'àmbit de la formació, l'expert Luis Alberto Iglesias, formador del nivell d'importants empreses i institucions, ha explicat com millorar les presentacions i accions comercials per poder persuadir i millorar la comunicació comunicació en l'àmbit turístic. En definitiva, ha estat una sessió molt dinàmica i participativa, conduïda per l'empresa Getting Contacts, amb l'objectiu d'incrementar la xarxa de contactes. Detinguts tres membres d'un grup especialitzat en robatoris a clients d'hotels. Els arrestats, amb 70 antecedents per fets similars, buscaven que les seves víctimes fossin turistes i adaptaven la seva forma d'abordar-les, aprofitant els descuits o distraient a la víctima. Els Mossos d'Esquadra han detingut a Cornellà a dos homes i una dona com a presumptes membres d'un grup criminal que es dedicava a robar equipatges als clients d'hotels. Els detinguts d'entre 40 i 45 anys són de nacionalitat cubana i peruana i resideixen a Badalona, Cornellà i l'Hospitalet. La investigació es va iniciar a mitjans del mes d'abril, quan es va tenir coneixement de dos furs a l'interior de dos hotels dels municipis de Sant Andreu de la Barca i de Martorell. El mètode que utilitzen habitualment és el descuit. Ells aprofiten Eh, els primers moments dels check-ins dels grups de turistes als hotels per eh, endinsar-se dintre l'hotel i aprofitar aquest primer moment per sostreure les bosses i els equipatges. Dies després, concretament el 2 de juny, els mateixos autors van cometre dos furs més a clients que es trobaven allotjats en establiments hotelers de Sant Just d'Esvern i de Martorell. En aquest segon cop, els lladres van sostreure una maleta mentre el client estava realitzant el registre a l'hotel i una bossa de mà de l'interior d'un vehicle estacionat davant la porta de l'establiment mentre la víctima esperava la seva família. I acumulant més de 70 antecedents en total entre tots, pels mateixos fets, el mateix modus operandi. S'ha de dir que són grups molt especialitzats en aquest tipus de fets delictius i que el seu modus vivendi eh, és eh, aquesta tipologia delictiva. El 20 de juny els investigadors van detenir al municipi de Cornellà els dos homes i a la dona investigats com a presumptes autors dels furs i per pertinença a grup criminal. Els arrestats han passat a disposició judicial i el jutge en funcions de guàrdia els ha deixat en llibertat amb càrrecs. El sector del caravaning està en ple creixement, però la comarca no s'acaba d'adaptar a les necessitats d'aquest tipus de turisme. El Baix Llobregat només té dues àrees habilitades de pernoctació per autocaravanes. Ara el grup municipal d'Esquerra Republicana a Viladecans proposa habilitar la tercera. Tenint en compte que el 17% de turistes que venen a Catalunya arriben per carretera, és natural que cada vegada s'habilitin més àrees de pernoctació per autocaravanes i càmpers. Tot i això, amb només dues àrees habilitades a la nostra zona, el Baix Llobregat no acaba de treure prou rendiment a aquest tipus de turisme, que sol ser respectuós amb el medi ambient. A Viladecans, el grup municipal d'Esquerra Republicana ha trobat una oportunitat de diferenciar-se de la resta de municipis. La formació vol aprofitar la proximitat amb Barcelona i amb la costa per habilitar una àrea d'aquest tipus. Això eh, existeix en moltes zones, cada cop està més de moda i creiem que a Viladecans hauríem d'aprofitar aquesta oportunitat perquè en tota la zona del litoral del, del... del Baix Llobregat no existeix aquesta oferta. En tot el Baix Llobregat només existeix a Vallirana i a la Colònia Güell dins de la Santa Coloma de Cervelló. Viladecans aposta fermament pel turisme hoteler, però Esquerra vol donar a la ciutat una alternativa als visitants reivindicant i aprofitant l'entorn de la ciutat. Hem presentat una moció present, eh, que proposa això, que proposa que els tècnics de l'Ajuntament analitzin quina seria la millor opció en aquest cas i on es podria ubicar i que després se'ns informés eh, quina és la conclusió que arriben a aquests, a aquests tècnics. La proposta tindrà forma d'emoció en el ple d'aquesta tarda i properament es coneixerà si el projecte acaba sent una realitat. 700 persones diàries, aquest és el número de ciclistes que travessa cada dia el nou carril bici Coneix Esplugues en Barcelona. En els tres mesos que han passat des de la seva inauguració, el marcador que hi ha instal·lat a un dels extrems del camí indica que ja són 70.000 els ciclistes que han utilitzat aquesta nova via. Bicis Bicis i més bicis. El nou carril per a aquests vehicles que connecta Barcelona amb Esplugues el moviment no s'atura. I és que tres mesos després de la seva inauguració, els indicadors mostren que cada setmana unes 5.000 persones recorren sobre dues rodes el quilòmetre curt que separa els dos municipis barcelonins. El comptador ubicat en un extrem del vial, en marxa des del 19 de març, informa que fins al 20 de juny van passar per la via quasi 74.000 bicicletes, l'equivalent a tota la població de municipis com Castelldefels o Cornellà. L'equivalent, també, a més de 700 bicicletes diàries. L'objectiu de la construcció construcció d'aquest passeig, facilitar el trasllat d'un municipi a l'altre i fer-lo més còmode i agradable, sembla solit. Els quasi 900 metres de nou camí no es fan servir només per desplaçaments en bicicleta, sinó també per passejades a peu i per la carrera esportiva. L'ús de la via s'intensifica els caps de setmana i el dia més transitat fins ara va ser el diumenge 15 d'abril, quan per aquest camí van passar quasi 1.600 bicicletes. El vial, que compta amb zones d'estada equipades amb bancs, cadires i aparcaments per bicis, ha esdevingut una opció immillorable per arribar sense cotxe des d'Esplugues a Barcelona, superant les barreres que en les darreres dècades van suposar la construcció de l'autopista B23 i la Ronda de Dalt. Durant els mesos d'estiu, el servei de trens de la línia Llobregat a Noia de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya modifica els seus horaris per ajustar el servei a la demanda d'aquest període. L'estiu també arriba als ferrocarrils catalans de la Generalitat i és per això que durant els propers mesos algunes de les seves línies canviaran els seus horaris per adaptar-se als temps estivals. Des del 2 de juliol fins al 31 d'agost, el servei de trens de la línia Barcelona-Vallès i de la línia Llobregat-Anoia dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya modificaran els seus horaris per ajustar el servei a la demanda d'aquest període. A la primera s'establiran horaris modificats i a la segona circularà amb els horaris específics del mes d'agost. Ferrocarrils aprofitarà, a més, el descens dels usuaris durant els mesos d'estiu per dur a terme diverses tasques de manteniment i millora a la infraestructura. Així, fins al 10 de setembre s'interromprà el servei d'un tram de la línia S2 Sabadell. El tram afectat pels treballs de millores el comprès entre les estacions Sant Quirze i Can Feu Gràcia. Ferrocarrils de la Generalitat Catalana oferirà un servei d'autobús substitutori entre les dues estacions. Es realitzaran tot un seguit d'altres actuacions que es poden consultar juntament amb els nous horaris a web i les xarxes socials dels ferrocarrils de la Generalitat o al telèfon d'informació 012. El grup municipal de Ciutadans denuncia a l'oficina antifrau pràctiques presumptament irregulars en la selecció del personal de responsabilitat de l'Ajuntament de l'Hospitalet. També han denunciat un abús de la fórmula administrativa de les comissions de serveis. Des de Ciutadans afirmen que hi ha indicis que els concursos públics de selecció de personal de responsabilitat de l'Ajuntament s'han fet a mida per a col·locar-hi persones properes al Partit Socialista i a l'equip de govern. De fet, per exemplificar-ho, van escriure davant de notari els guanyadors de set d'aquests processos abans que es publiqués la llista d'aspirants. Ha llegat un moment en què això escandalitza la població i des de Ciutadans no estem disposats a que en el nostre Ajuntament se siguin utilitzant aquestes pràctiques en benefici d'una rentabilitat política y en perjuicio de los vecinos y vecinas de la ciudad. Entre les persones que asseguren s'han beneficiat d'aquestes pràctiques en destaquen a Raúl Blanco, que recentment ha estat anomenat secretari d'Estat d'Indústria del govern de Pedro Sánchez. D'altra banda, Ciutadans també denuncia a Antifrau un abús de les comissions de servei per promocionar persones afins. En concret, posen el focus en el cas de Miguel Montaño, que asseguren és fruit d'un pacte polític amb els antics regidors de Guanyem l'Hospitalet, ara no adscrits. Esa comisión de servicio no se puede hacer así al tuntún para colocar a una persona, porque tiene también que demostrar mérito, capacidad, idoneidad, etcétera, etcétera. Eso no se tiene en cuenta, sino que se tiene en cuenta el pacto político para tener dos concejales más a la hora de votar en el Pleno. Con una comisión de servicio hecha uh, a imagen y semejanza de este señor, creemos que esto es, es, es algo que raya. Y yo creo que es corrupción, sinceramente, o presunta corrupción. Ahora la oficina antifrau estudiará si tiran andaban la investigación. Sant Andreu de la Barca dona visibilitat al compromís amb el col·lectiu LGTBI, pintant una rotonda al centre de la ciutat amb els colors amb els colors de l'arc de Sant Martí. Sant Andreu de la Barca mostra a partir d'avui de forma permanent el suport al col·lectiu LGTBI. Pintant amb els seus colors doncs, aquesta petita rotonda. I diem de forma permanent perquè des de les regidories d'Igualtat i Cultura s'ha impulsat la iniciativa de pintar la rotonda que hi ha a l'Avinguda Constitució amb el carrer Garraf amb els colors de la bandera de l'Arc de Sant Martí. Vam pensar en posar potser algun pas de vianants i al final vam quedar que aquesta rotonda pues, seria eh, pues, un detall maco i, bueno, eh, dicho y hecho. Enric York, alcalde de Sant Andreu de la Barca, ha dit que d'aquesta forma es dona visibilitat al compromís de la ciutat amb aquest col·lectiu. En actes com aquests i sobretot doncs, amb el canvi d'actituds de molta gent, doncs, és amb el qual doncs, es fa una recuperació dels drets d'aquests col·lectius. Una rotonda pintada 24 hores abans que la ciutat duia a terme diversos actes en el Dia de l'Orgull LGTBI. Penjarem la bandera i també doncs, llegirem un manifest eh, sobre la solidaritat de Sant Andreu i de la ciutat aquest col·lectiu. Com diem, la rotonda s'ha pintat amb els colors de l'art de Sant Martí, colors de la bandera del col·lectiu LGTBI. I a Gavà s'ha posat en marxa un sistema per mirar d'evitar que els residus acabin al mar. Es tracta d'una barrera física, la principal riera del municipi, que deixa passar l'aigua, però no els residus sòlids. Una prova pilot que es provarà durant els, durant els episodis de pluja intensa. L'Ajuntament de Gavà ha instal·lat un sistema per lluitar contra l'arribada al mar de residus sòlids a través de la Riera dels Canyars. Es tracta de la instal·lació a la Riera de les Parets, just abans que desguassi a la Riera dels Canyars, d'un dipòsit antidesa que quan plogui amb intensitat retindrà els residus, que es retiraran periòdicament i es portaran a un abocador controlat. Amb la instal·lació d'aquest sistema a la Riera de les Parets es vol combatre els episodis de contaminació que es produeixen al tram final de la Riera dels Canyars, que desemboca la platja en episodis puntuals de pluja intensa quan la xarxa unitària de Clavegaran produeix sobreeiximents d'aigües grises, és a dir, aigües de pluja barrejades amb residuals. Ho hem sol·licitat a les administracions competents, que en aquest cas són Agència Catalana d'Aigua i, i Àrea Metropolitana, i en aquest cas ells estan, ens han indicat que estan estudiant, però no acaben de donar una solució definitiva. Per això nosaltres vam optar a, a fer un estudi per, per intentar minimitzar l'impacte que pot tenir... A, sobre el medi ambient, en aquest cas, en aquests, en aquests casos de, pli, de, de pluges intenses, i, i és el que hem fet. El tret diferencial d'aquest dipòsit amb d'altres d'arreu de Catalunya és que s'ha implementat dins del mateix calaix de la Riera, amb la instal·lació d'una barrera desmuntable i amb una reixa capaç de retenir els residus. La intervenció ha suposat una inversió de prop de 6.000 euros finançats íntegrament per l'Ajuntament i compta amb l'autorització expressa de l'Agència Catalana de l'Aigua. Amb aquesta barrera anti lo el que es fa, que té l'autorització naturalment, com no pot ser d'una altra manera, de l'Agència Catalana de l'Aigua, el que es fa és que s'evita doncs, que el 80% d'aquests incidents que es produeixen en aquests casos de pluges importants doncs, ja no es produeixen, amb la qual cosa doncs, l'aigua que, que arriba, en aquest cas a Riera Canyars, doncs, ja és una aigua, una, una aigua neta i cristal·lina. En d'altres poblacions on aquest tipus de problemes són més importants, s'han emprat altres sistemes, però el seu cost pot ascendir fins als 2 milions d'euros. Ja estan en marxa les obres de millora integral del, del popularment conegut com a passeig de la telefònica de Vallvitja. L'actuació suposarà la renovació total del paviment, l'enllumenat i el mobiliari urbà. Està previst que els treballs durin 8 mesos. Avui han començat les obres de reforma del conegut popularment com a passeig de la telefònica, que durant els propers mesos serà objecte d'una remodelació integral. El projecte inclou l'adequació i la millora de la pavimentació d'aquest espai de trobada del barri de Beibitxe, a més de la renovació de l'enjumenat i el mobiliari urbà. És un espai de trobada, un espai on clar, en el pas del temps també els arbres han fet aixecar el paviment i en el que volíem doncs, fer una reforma integral del passeig de la telefònica, és el que ha començat avui i el que pretén és que durant els propers mesos fer aquesta inversió, aquesta millora, per tal que els veïns de Belvitge puguin tenir doncs, un nou espai, encara que és el mateix de sempre, però un espai reformat. Els veïns han mostrat la seva satisfacció per l'inici de les obres perquè, segons diuen, feia anys que havien demanat la remodelació d'aquest passeig. Ya, ya años estamos reivindicando porque está un poco deteriorado el paseo, entonces hacer remiendos y más remiendo y más remiendos, ahora parece ser que la, la cosa va en serio ya, que esto se va a remodelar, esperemos que quede a gusto de todos los ciudadanos y ciudadanas ¿eh? y que, que bueno, que le demos una lavada de cara a esto. A més del passeig de la Telefònica, està previst la millora del paviment i les zones interiors de les places del barri de Beibitxe. I per tant, el que es tracta ara és de fer un plan una mica renove, de canviar aquests paviments, de millorar, estem treballant també amb els veïns, amb la comissió i amb l'associació de veïns, de mirar les pipes interiors per mirar de, de millorar l'accessibilitat, de també que les botigues tinguin un accés millor, per tant, bueno, és anar fent petites inversions. Les obres al passeig de la Telefònica tenen un termini d'execució previst de 8 mesos. Al barri de Beibitxe també s'iniciaran durant les pròximes setmanes les obres d'urbanització de l'espai situat a la cantonada est de la Rambla de la Marina amb la travessia industrial. Durant quatre setmanes del mes de juliol, la Regidoria de Noves Tecnologies de Sant Andreu de la Barca ha preparat un casal tecnològic. A partir del proper dia 2 de juliol i durant 4 setmanes, la Regidoria de Noves Tecnologies s'organitza un casal tecnològic. On els objectius seran aprendre i gaudir amb, amb els companys de dintre del casal, amb les noves tecnologies. Que s'han organitzat per l'Ajuntament i dut a terme per la cooperativa sense ànim de lucre Col·lectic. Agraïm la sessió de les imatges que esteu veient en les que es pot veure un taller que s'ha dut a terme per aquesta associació, amb quatre possibilitats de desenvolupament de projectes, un per setmana. La, la primera setmana s'ha d'iniciació i muntatge d'un robot, la segona setmana la creació d'un videojoc, la tercera setmana la programació de plaques programables i la quarta disseny i fabricació digital i un preu de... Durant aquestes quatre setmanes tu pots apuntar, inscriure't a la, a la setmana que tu vulguis, el, el cost per setmana són 56,75, i com que cada setmana es fa una activitat diferent, tu et pots organitzar com, com, com vulguis, si vols apuntar a la primera i a la tercera setmana, et pots fer o apuntar-te tot el mes. Encara que les places són limitades... El, els horaris seran de 9.30 a 1.30, i les places, en principi, és per 20 alumnes, però jo crec que es, a, es pot obrir a, a tothom qui vulgui apuntar-se. Les inscripcions... S'han d'inscriure a, a la web municipal d'Esports Saps. Un casal d'estiu diferent a la piscina o muntanya, però divertit i formatiu. Enguany Molins de Reis celebra per primera vegada la Setmana Xirgo, una setmana plena d'activitats relacionades amb l'actriu i el teatre. Una de les activitats que dura tots els dies és el taller de teatre, on durant quatre dies es preparen un espectacle relacionat amb la vida de Margarida Xirgo. El seu treball consistirà a posar en escena tot un seguit de textos relacionats amb la vida i l'ofici de Margarida Xirgo. En, en quatre dies prepararem tota aquesta moguda, i farem teatre d'improvisació, teatre musical, farem teatre de text, teatre narratiu, a partir d'unes vivències de la Xirgo i també a partir d'un auca que li va escriure l'Antonina Rodrigo ara fa 25 anys, que és l'auca de la Xirgo. Per tant, tot això, i a més a més farem també d'acomodadors i també farem de cambrers, ho fem una mica de tot, no? És molt intens, és tot, tot molt ràpid, s'ha de fer moltes coses a poc temps, com acabo de dir, ja, ja han passat dos dies dels quatre que tenim i ens falta temps, ens falta temps, però el trobarem, el trobarem. Així doncs, aquest taller culminarà amb l'últim acte de la Setmana Xirgo, on es proclamarà la guanyadora del 43è Premi de Teatre Memorial Margarita Xirgo a la millor intèrpret de la temporada teatral de Barcelona. L'acte tindrà lloc dilluns, dia 2 de juliol, a dos quarts de vuit del vespre, a la Sala Gòtica. La setmana de la poesia a les cases comença a Molins de Rei, una proposta de l'editorial Grogues cau en les fulles, que porta la poesia dins les cases particulars dels vilatans. És un acte d'homenatge a Francesc Garriga Barata. La poesia ha tornat a Molins de Rei picant les portes de les cases de la vila. Per tercer any consecutiu, del 25 de juny a l'1 de juliol, té lloc la Setmana de la Poesia a les cases, on diferents cases particulars obren les seves portes al públic, oferint un espai on els poetes puguin presentar la seva pròpia poesia. La setmana és organitzada per l'editorial Groga Cauen les Fulles i es fa en homenatge a Francesc Garriga Barata. Enguany, quatre domicilis particulars i una plaça són els escenaris on els autors podran llegir les seves obres. Van començar dilluns al carrer Major número 23, amb Maria Isern, guanyadora del Premi Francesc Garriga de Poesia 2017. Les paraules poètiques van seguir dimarts al carrer Rafael Casanova número 53, amb Maria Antònia Massanet. La mateixa sal que ens amaneix els àpats penetra poros, rosega entranyes. Les gallines pugen als arbres, els ports pigmeus se les miren des de terra menjant teix dins les escopinyes dels avantpassats. Dimecres, en canvi, la proposta és una mica diferent. Nomiret i Lluís Posada actuen el dia 27 al carrer Rafael Casanova, número 15, fent un recital especial de Garriga. Dijous tornem a les obres pròpies i és el torn de Gerard Vila, guanyador del Premi Amadeu Uller de Poesia 2018 i Marta Pérez Sierra amb l'acompanyament de Guillem Payaró. Totes les cites són a les 9 del vespre, excepte l'última. La setmana de la poesia acabarà dissabte a les 12 del migdia a la plaça del Palau de Molins de Rei amb Núria Domènec, Eva Moreno i Adrià Sàbat. Cada autor explica una mica el seu poemari, la seva obra i allò que els ha portat fins aquí. D'aquesta manera, ells despullen la seva obra i els seus sentiments i obren una porta a que el públic pugui conèixer la intimitat de les seves poesies. Una copa de vi o de cava, acompanyades d'un extens debat, tanquen cada una d'aquestes trobades. A pocs dies es va celebrar a Barcelona la Imagine Extreme, una competició d'esports extrems. Entre els participants hi havia la gavanenca Noa Tamaral, que va aconseguir una medalla en wakeboard. Aquest dimecres l'alcaldessa de Gavà la va rebre al seu despatx acompanyada de la seva mare i la seva germana petita. La Noa Tamaral, amb només 11 anys, és una gavanenca que ha guanyat el bronze en categoria júnior de wakeboard a la darrera edició de l'Imagine Extreme, celebrat ara fa pocs dies a Barcelona. L'alcaldessa Raquel Sánchez avui l'ha rebut al seu despatx acompanyada de la seva mare i la seva germana petita. La noa, que tot just ara ha acabat cinquè de primària al Col·legi Immaculada de Concepció, ha caparat altres metalls, com els dels campionats de Catalunya i Espanya del novembre passat, tot i que la primera que va aconseguir data del 2015 i va començar a competir amb només set anys. El meu pare feia esports aquàtics, el kite i tot, i vam provar i després en estava començant una escola al canal olímpic i em va... em va agradar i així va començar tot el wakeboard és una modalitat entre esquí aquàtic i surf de neu. El rider s'enfila com en una taula de surf o de surf de neu amb unes fixacions per als peus i és remolcat per una lanxa ràpida. El vaixell va provocant onades i l'esquiador ha d'utilitzar-les per fer piruetes a l'aire. Doncs hi ha un vaixell i tu vas amb un cable i, i no hi ha mòduls per, perquè a les oles, les onades, et donen com a impuls per fer, com si fossin de mòduls. La NOA també practica wake skate, una variant del wakeboard, però sense fixacions, i explica que vol continuar progressant en aquest esport. El seu objectiu més immediat és obtenir bons resultats en els campionats de Catalunya i Espanya que enguany se celebraran a Castelldefels, militant ja a la categoria Sots 15. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web 3 www.etb.cat. Nosaltres tornem, com sempre, demà. Pasando una buena tarde.